Bé, bona tarda. L'única forma de fer una conferència en 15 minuts és posar poques diapositives. Jo n'he posat 10, aviam si me'n surto. I després recordar que les millors sessions de formació no són aquestes, sinó que són les conferències que organitza l'Ajuntament de Barcelona, el Pacte per la Mobilitat, que allà veiem com altres ciutats que van bastant per davant s'ho fan per resoldre els enigmes que estem discutint nosaltres i que en el fons tot està inventat. Per tant, la conferència de Copenhague va ser magistral per la qualitat de les seves polítiques i per la qualitat del ponent, que va ser un ponent extraordinari. Aquestes conferències estan gravades amb els vídeos. El dia 23 de març ve París, que també explicarà moltes coses, i el mes de juliol ve Estocolm, i el mes de maig estem buscant algú que vingui. Jo crec que el trobarem. Si no, escolta tu, si no, que vinguin els de Madrid, que aquests les passen de venir. Bueno, aleshores, jo parlaré sobre la gestió de la mobilitat. Com podem gestionar la mobilitat, no des del que seria teòric, des del que ens agradaria, sinó des de la realitat. Perquè portem molts anys fent infraestructures i com que apenas hem fet gestió de la mobilitat, ens trobem el panorama que tenim. Sabent que si avui el problema no són els cotxes, el problema és que hi ha massa cotxes. Perquè si tinguéssim la meitat de cotxes que hi ha a Barcelona, no estaríem fent aquesta jornada. No l'estaríem fent, però no hi hauria cap mena de problema. Ni de contaminació, ni d'ocupació, ni d'accidentalitat. I motos, que en parlarem de les motos. Per tant, gestió de la mobilitat vol dir aquesta idea de voler transferir usuaris des del vehicle privat, que no és únicament el cotxe, sinó que a Barcelona és molt important la motocicleta, cap a la mobilitat sostenible, que està integrada, però ja ho sabeu, pels desplaçaments no motoritzats, el transport públic, els cotxes compartits, els sistemes elèctrics, perquè el sistema elèctric primer és capaç de consumir energia renovable i després té un consum molt més baix que els vehicles de motor tèrmic i a més tenen emissions localment zeros i quan són d'energia renovable globalment zero. També promoure l'ús del cotxe compartit, el viatge, anar compartint un cotxe a la feina perquè el consum energètic és el mateix que el de l'autobús. Promoure el car sharing, perquè el car sharing el que ensenya és a la gent a viure sense cotxes, treu la dependència del cotxe. I, com deia el regidor de Copenhague, i després de tot això, si ens queda temps, ens ocupem del cotxe i de l'espai del cotxe. Per tant, diguéssim, més que voler satanitzar el vehicle, el que hem de fer és donar la volta a l'argument, gestionar en positiu, preocupar-nos dels que no van en cotxe. I els que van en cotxe, doncs ja s'ho faran. I per entendre tot això d'aquí, des del punt de vista que no està a l'agenda política, des del punt de vista de la sostenibilitat, a l'agenda política està la contaminació, l'accidentalitat i l'equitat social en el cas dels partits d'esquerres com els nostres. Però el tema de la sostenibilitat no està ni a les campanyes electorals. A la darrera campanya electoral algú ha parlat de sostenibilitat? Algú ha parlat de canvi climàtic? La gent que vaig votar jo ha parlat d'això? No. Per tant, no hem d'entrar, però com que aquí estem en família, és una mesa camilla però ampliada, doncs sí que hem de formar el tema aquest de la... perquè estem fent un curs de formació. El tema de la sostenibilitat passa bàsicament pel consum energètic. Això d'aquí, aquesta ponència, no la, aquesta diapositiva no l'explico perquè seria un parell de minuts, però la tindreu a la documentació i la consulteu. I la podeu consultar. Aquí està amb una escala d'1 a 10, aquest d'aquí no és un 1 sinó que és un 10, el que passa que el 0 m'ha caigut de la casella. Aquest vermell, i veiem que hi ha diferències molt importants entre els consums dels diferents sistemes de transport. I aquí està, encara que l'opinió pública no vulgui saber d'això, encara que l'opinió pública no en sàpiga d'això, nosaltres hem de saber d'això perquè és la clau, el tema del consum energètic. I aquesta, per mi, és la diapositiva més important. És la llei de Boyle-Bernoulli. Els que heu estudiat física, que sou tots, ja sabeu que la llei de Boyle serveix pels gasos i la llei de Bernoulli serveix pels líquids. I aleshores, quan fem... És a dir, encara hi ha gent, sobretot els mitjans de comunicació, que diuen, home, el que hem de fer és posar més transport públic. Hòstia, és que es pot posar més transport públic? Sí. Però el transport públic de Barcelona... amb els diferents
olimpiades de transport que es fan cada 4 anys, sempre treu les medalles d'or o de plata. I per tant, encara que la gent no sigui conscient, la gent que ve de fora, la gent que es estudia des de l'acadèmia, diu, ostres, el transport públic de Barcelona és excel·lent. I no ho dic perquè jo estigui treballant a TVB. Ho deia ja quan tenia 18 anys. Per tant, quan estava fent la carrera, bueno, quan estava fent la carrera era una mica crític. I tant que ho soc. Evidències de que per posar el transport públic no és suficient. Doncs mira, el personal de la meva companyia, el personal on estic jo treballant, estaré poc temps treballant amb aquesta empresa. No, sí. Per edat i per voluntat personal, perquè he fet una excepció. El personal de TMB, jo també, tinc un passe gratuït de transport, que es permet, amb tots els sistemes de transport de la regió metropolitana, excepte la Renfe, que com sempre la Renfe és una illa especial. Doncs allà a la zona franca, que hi ha dos aparcaments, el subterrani i un que van comprar a l'època de les vaques grasses, van comprar un pàrquing adjacent perquè no hi havia suficients pàrquings pels treballadors, d'aquí venim nosaltres, Pues, hi ha autèntiques bufetades per aconseguir una plaça d'aparcament en el pàrquing. Tenen 5 línies d'autobús, de mitjana un autobús cada 2 minuts i mig. Passa gratuït i la gent vol en cotxe. El metro, el polígon de la zona franca. Mireu, això d'aquí és amb aquell formatget, el de l'esquerra seria com està la mobilitat, com estava la mobilitat fa un parell d'anys. Veiem que el vehicle privat el 79%, el transport públic el 13% i el vehicle d'autocar, d'empresa, que és molt important, el 8%. I els que van fer el pla de mobilitat van dir, home, quan estigui fet el metro de la zona franca, quan estigui fet el metro del polígono, el 31%, aquest color que està en color carbassa, anirà en metro. La realitat és que ha sigut el 2%. I la realitat és que tenim estacions com Mercabarna, que hi ha 5.000 treballadors, estacions com el Parc Logístic, que està a Vertis i altres, i el Consorci de la Zona Franca, amb 2.500 treballadors, amb 500-800 validacions diàries. Per què? Perquè la gent pot aparcar, perquè la gent vol anar en cotxe, mentre li deixem la gent anirà en cotxe. No? O l'accés a l'aeroport. L'accés a l'aeroport ara està en metro, està en ferrocarril, està en autocars, està amb autobusos i fins i tot hi ha una línia de TMB que en transport integral, la 46, que la fan servir molts turistes, que hi arriba. Pues la gran majoria de la gent arriba amb aparcament perquè hi ha el pàrquing més gran d'Europa, està a Barcelona, està a l'aeroport de Barcelona. Experiències de transport públic gratuït, les de Tallinn, la capital d'Estònia. Després del transport públic gratuït només s'ha incrementat el passatge amb un 7%. Els dies que París tenia episodis greus, ells sí que tenen episodis greus de contaminació, van donar el transport públic gratis, cada dia el transport públic va costar, crec que 30 milions d'euros, i el transport públic va pujar un 4 o un 5%. Aquestes són les evidències. Això és l'evidència empírica. I la llei que funciona, la llei que regula això, és la llei de Boyle-Bernoulli. Què diu? Que el trànsit es comporta com un gas. I la gent que va en transport públic, per un gas vol dir que ocupa tot l'espai, com en aquesta sala, tot l'espai que li deixem. I el transport públic funciona per canonades, com els líquids. I si volem fer un traspàs de gas a líquid, de vehicle privat a transport col·lectiu, cal un canvi d'estat, cal una pressió. Per tant, sense pressió no aconseguirem aquest canvi. I en termes polítics, aquesta entalpia que necessitem equival al cost polític de fer les mesures, per això ja seria una classe més complicada. Per tant, seguint la doctrina del Morten Kabel, el regidor de Copenhague, el que hem de fer és preocupar-nos per la mobilitat sostenible i deixar-nos de preocupar de les altres coses. Per tant, xarxa de carrils bici, el tema de la superilla, les peatonalitzacions, millorar el transport públic, transferint sobretot clients al ferrocarril més que al bus, perquè el ferrocarril té un cost marginal zero, un tren pot portar 500 persones o pot portar 800, i en canvi un autobús porta 45, si en posa 60 ja no van bé i has de posar un segon autobús, que són 350.000 euros l'any en el carrusel. Per tant, és molt més intel·ligent transferir viatgers al ferrocarril, sobretot perquè tenim línies de metro
al centre molt ocupades i a la perifèria que no puja ni Déu, que és l'estrambòtic invent de la línia 9 de metro. Promoure el tramvia, ja ho estem fent, és el producte europeu del tramvia. Incrementar la velocitat dels busos, perquè avui estan funcionant a TMB en línia 850 autobusos que van a 12 per hora. Si anessin a 15 per hora tindríem l'equivalent a 1.000 autobusos. Podríem donar un 20% més de servei. Amb el mateix cost. Per exemple, incrementant la cadència de la nova xarxa de bus, que és un èxit. És un èxit des de tots els punts de vista. I pels transports, doncs la demanda, en comptes de posar un bus del barri que vagi buit, quan tinguem el vehicle autònom, que el vehicle autònom és un bus petit, que vagi per allà donant servei a la gent de porta a porta per a la gent que té més dificultat i tal. El tema del carpool i el tema del car sharing està fora de l'agenda política i els hem d'incorporar. Després, constrènyer el gas, constrènyer l'ús del cotxe. Per tant, taxar tot l'aparcament com a principi general a l'àrea metropolitana. Per tant, generar fer un general parking pricing. Definició de les zones de baixes emissions, això ho estem fent, amb prudència, però ho estem fent, també a Madrid. I per tant, Barcelona i Madrid deixen de ser una anomalia amb el panorama de ciutats europees. I una disminució constant dels carrils d'accés a Barcelona, que són 36, em sembla, per donar més espai amb aquests busos interurbans per servir aquelles demandes que el ferrocarril no és capaç de servir. Lluitar contra la contaminació. El senyor Otto, alemany, va inventar el motor de combustió de gasolina i el senyor Diesel va inventar, també alemany, naturalment, el motor diesel. El diesel, conceptualment, és un frau tecnològic. No pot funcionar bé el motor diesel. Li has de posar massa filtres com perquè funcioni bé. Per tant, el que hem de fer és, com han fet els Estats Units, oblidar-nos quan abans millor del motor dièsel. I no estaria malament que l'alcaldessa Colau digués és que d'aquí 3 anys prohibirem el dièsel. Després ja veurem si ho fem o no. Però ja anunciar que Barcelona, que Catalunya, que Espanya, que França, com ha fet els Estats Units, que renunciï al punyetero i lamentable motor dièsel. Necessitem molts més diners. Quan estàs a dintre de l'empresa ho veus. Que hi ha una manca d'inversió històrica, que hi ha que els fonaments del transport, que aparentment és un sistema molt florit que funciona molt bé, s'està deteriorant perquè els últims 10 anys hem invertit molt en noves infraestructures i hem invertit poc en temes de manteniment. De vies, calen nous trens, etc. etc. Per tant, calen molts més diners. Gestió de la mobilitat. Doncs, per exemple, jo proposo que podríem fer una experiència pilot amb el polígon de la Zona Franca. Per què es va dir que el metro tindria un 31% d'utilització i només té un 2%? Perquè no abordem el tema de la gestió de la mobilitat. Doncs fem una prova pilot a la Zona Franca durant 2 anys, les conclusions després les podem estendre al conjunt de barris de la ciutat. I per la bicicleta, normes clares, que no les tenim. I això ens ho va dir molt clarament el regidor de Copenhague, és la ciutat més ciclista d'Europa. Gestió de la motocicleta. Tenim el rècord del món de motocicletes i això és una mala notícia per Barcelona. Pues, per exemple, jo estic convençut, són números fets a l'engròs, es podien afinar, però aquesta és la idea, que si la ciutat prohibís aparcar les motos a les voreres, hi hauria 58 milions més de recaptació amb el transport públic. Perquè bàsicament el públic de motos és un públic de transport públic. En 10 anys 600 milions d'euros, poca broma. I de fet això és el que fan les ciutats europees i després unes xifres que us deixo a la ponència, ja estic fora del temps, no, Jordi? Perquè veieu el tema de la mobilitat i pobresa. Sempre hem sentit dir que hi ha un polític que té un cosí que va al polígon industrial de Capellades i que està en un cotxe i que això de restringir la mobilitat, no? És un atac social. Jo no tinc cap d'aquests cosins, per sort. Però les estadístiques diuen que el tema de la possessió de l'automòbil, aquí les tindreu i les podreu mirar de més, està absolutament lligat amb el tema de la riquesa o pobresa. I això és una dada en vermell. Aquesta mostra és un treball de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona
sobre la gent que treballa. Jo els he demanat que el facin en el futur sobre el conjunt de la gent, perquè la gent que treballa és el 40% de la població de Catalunya. Són, crec que són 3 milions i mig d'empleus, sobre 7 milions, però el 40%. Aquests són que treballen i que surten de casa. Pues el 20% d'homes i el 24% de dones no es poden permetre utilitzar l'automòbil. Si aquesta, tenir un automòbil, si aquesta xifra la extrapolem, no el 40%, sinó el 100%, segurament les xifres serien del 35 o el 40%. I hi ha res més, perquè, però jo us convido a que aquestes diapositives les analitzeu, perquè hi ha moltíssimes dades que ara, per raons de temps i de dignitat amb el meu company, que també ho he parlat, pues que no ho puc explicar. Moltes gràcies. Bon dia i sobretot gràcies a Barcelona en Comú per tenir aquesta relació de proximitat amb l'Associació de Promoció del Transport Públic, perquè crec que hem estat capaços d'ajudar-nos mútuament. Nosaltres hem anhelat sempre que les nostres idees arribessin a bon port, arribessin a les institucions, i fins ara no hem vist com idees senzilles, idees que tenen a veure amb la felicitat i amb el benestar de la gent, es posen en marxa per fi. Fins ara el que teníem doncs, eren plans, projectes i poques execucions, tot i que posar en marxa les coses és molt difícil. El que he fet és una presentació que no l'he reciclat massa, l'he fet expressament pel partit perquè s'ho mereix o per la candidatura, i és en base a tots els anys que portem treballant junts, els tòpics que hem anat sentint dins i fora de l'àmbit de Barcelona en Comú, i una mica per posar en valor també coses que ha dit el Pau i altres idees en relació amb el necessari canvi que hem de fer. És a dir, com diu la frase cèlebre de l'Albert Einstein, no hi ha més gran signe de demència que repetir el mateix una i altra vegada esperant resultats que siguin diferents. En canvi, ens trobem que diverses fórmules van reapareixent en la planificació vigent avui en dia i fins i tot defensada des d'algunes institucions on ha arribat Barcelona en Comú. Aleshores, en alguns casos puc posar el dit a la nafra, espero que ho detecteu, i si no, després en el debat ho concretem. La idea és canviar tot allò que no ha funcionat. Som en una, i com que he de parlar de transport públic, bàsicament, perquè el Pau ha fet una exposició de mobilitat general perfecta, doncs em centraré en el tema dels transports mecànics, de transport col·lectiu, aquesta part que fa moure la ciutat sense la qual doncs Barcelona no funcionaria. Moltes vegades els motoristes s'atribueixen la fluïdesa del trànsit, totalment fals. Qui dona fluïdesa són aquests més d'un milió de passatgers que porta el metro cada dia, 600.000 passatgers que porten els busos cada dia, i anem a veure en els darrers 15 anys quins agents han aportat més mobilitat al transport públic, perquè el metro ha estat protagonista indiscutible d'una inversió faraònica en infraestructura, però sobretot aquests 91 milions de viatgers anuals que ha guanyat el metro des de l'any 2000 fins al 2015 han estat en la línia 1, en la línia 5, en la línia 3, la línia 9 doncs no gaires. I el bus metropolità ha donat la sorpresa, pràcticament doble la seva demanda. El bus metropolità és un bus que dona idea de la ciutat real, no és la ciutat municipal. La ciutat real de Barcelona òbviament no acaba on acaba el terme municipal, sinó on es difuminen ja els pisos, comença a haver accidents geogràfics rellevants i separacions com un riu, etc. Per tant, aquests busos s'han de prioritzar i s'han de protegir. I l'aparició del tramvia, que té molt pocs quilòmetres d'implantació en el territori, apenas 29 quilòmetres, i està transportant avui dia 25 milions de nous passatgers elèctrics. 28 ja, 2016. Però bé, bueno, estem parlant del millor vehicle elèctric, el que més ha funcionat, el que més ha captat. I aquest normalment no surt en els discursos de vehicle elèctric. Per tant, ha estat el més electrificant de tot, la més electrificant i gratificant de les experiències dels darrers 20 anys en matèria de transport públic. I ho dic així de taxatiu, ha estat la millor operació de transport públic que s'ha fet a l'àrea metropolitana. A nivell d'infraestructura, parlo. Rodalies està en crisi, tenim la demanda que teníem en l'any 2004, i Ferrocarrils creix un 31% en els darrers temps. Aquesta és la foto d'on estem, no? I dic que hem de canviar les coses perquè encara se senten discursos i projectes faraònics que fan que no avancem gaire.
L'estació de Sagrera és un error conceptualment. I si la comparem amb l'èxit que té l'estació de Sants, que la tenim allà, és una estació que es va construir en 6 anys, l'estació de Sants, amb una llosa i 4 columnes, després va venir l'hotel, les adaptacions urbanístiques al barri, etc. Però l'estació com a intercanviador en 6 anys es va enllestir, després se li va completar més vies, etc. i túnel. A l'estació Sagrera ja portem d'obres 7 anys, des de la primera pedra, i no hem tingut una altra ocurrència que fotre una estació de 4 pisos subterranis i les rodalies a baix de tot, perquè érem grans i havíem de fer un macropàrquing. És un aeroport, no és una estació de trens, però el greu és que és una estació en zona urbana. I així és com hem anat planificant les coses els darrers 20 anys, fent lo fàcil difícil. El carril busvao de la C58, que es podia haver pintat a la calçada i restringir l'accés al trànsit que ens mata, convertint un carril actual a BAO, vam decidir gastar 100 milions d'euros en una autopista d'autobusos, teòricament, però que resulta que allibera els altres carrils perquè la gent pugui anar en cotxe sola. Això és el que hem fet en els darrers 20 anys. I algunes coses ens van enganyar a molts de nosaltres, no? En nom del transport públic. Aquí teniu l'exemple contrari a la B23. Aprofitant la calçada podem muntar un carril bus, però el Ministeri de Foment no ho veu perquè és massa senzill i és massa econòmic i podria ajudar massa gent. Començaré a descriure 8 mites que crec que són incorrectes i després 7 canvis que crec que hem d'afrontar. El mite número 1, que una ciutat densa com Barcelona només pot fer metro. La major part del metro que havíem de tenir ja el tenim construït. Queda un tema de la zona franca per connectar, que no portarà gaire gent, hem de dir-ho, però almenys donarà una cobertura i una equitat geogràfica a tot el conjunt de la ciutat. No esperem grans miracles amb aquest metro, però bueno, acaba el metro de Barcelona amb aquesta operació de línia 9 el dia que s'acabi, d'aquí 20 anys o els que toqui, perquè ja sabeu que és una inversió majúscula. Som la segona ciutat amb densitat de metro d'Europa. Que dic clar que hem de dir amb orgull que el nostre metro està pràcticament construït, que el nostre repte avui dia no és ara per llongar línies de metro per l'interior de Barcelona. No teníem prou amb la línia 9, que la tenim hipotecades als pressupostos de la Generalitat fins al 2040, que ja planifiquem la línia 8 de Plaça Espanya, Gràcia, Donaneses, el túnel d'Horta ferroviari, que és una línia de 2.500 milions d'euros més, i seguim. I sembla que no es combat massa aquestes idees. Mita número 2. No podem reduir el trànsit sense abans millorar el transport públic, ja que aquest no té capacitat o prestacions. No. S'ha dit clarament, tenim una xarxa de transport públic que no és perfecta, que ha de millorar i que té punts crítics, no ho negarem, i s'ha d'actuar sobre punts crítics. Però no es pot agafar la xarxa sencera i dir, això no pot créixer, no podem actuar sobre el trànsit. La reducció del trànsit pot necessitar millores del transport públic. El cas de Meridiana és un eix fonamental. No podem treure un carril a la Brava sense planificar com es mourà la gent en una via d'entrada. A la Diagonal sí, perquè hi ha una xarxa viària extraordinària. L'Eixample Barcelona és el barri d'Europa amb més carrils de cotxe per hectàrea d'Europa, i això és demostrable. Allà sí que tenim marge. Podem fer carrils bici, podem fer el tramvia a la Diagonal, els carrils bus, el que vulguem. Però en les vies d'entrada és possible que haguem de fer millores, en aquest cas ad hoc, de transport públic. Però una millora del transport públic aïllada, sense un context de restricció, com deia el Pau, no implica necessàriament reducció del trànsit. Si fem un carril bus potser sí, perquè estem canviant usos del carrer, però si fem un metro com el de la línia 9 a l'aeroport, a dalt ni s'enteren. Hem de preguntar-nos si el metro l'hem fet perquè necessitàvem capacitat a l'est de Mitre, o si era perquè no volíem molestar el cotxe, perquè el cost de no molestar el cotxe són 150 milions d'euros quilòmetre. El mite, el tema és que l'espai queda absorbit pel cotxe, com ha dit el Pau abans, i aquí us he fet un gràfic, a més, especial per l'estrenem avui aquest gràfic. Segurament el començarem a difondre aviat i parla de mobilitat i ocupació d'espai públic. Mireu la distribució de la ràtio de cotxes per quilòmetre quadrat. Aquests pràcticament 6.000 turismes per quilòmetre quadrat que té Barcelona, doncs tenen una distribució molt desigual. A l'Eixample, perquè tenim aquesta estructura maximalista hiperdotada de carrils, doncs tenim que doble la mitjana de Barcelona a l'Eixample en dotació de cotxes per quilòmetre quadrat. Això és important, perquè quan donem les mitjanes de ciutat perdem
la lectura de per què hi ha densitat de cotxes. I hi ha densitat perquè hi ha un excés de carrils. Per això la superilla té gràcia, perquè dona certa jerarquia en l'ús dels carrils. Una altra cosa és que en la superilla no podem millorar processos interns o com tractem l'autobús i la bici. Però com a lectura cap al cotxe, la superilla està bé. En la seva fórmula final el que diu és que no és normal que una ciutat tingui un carrer per creuar Barcelona cada 100 metres. Dos minuts? Ui, que mal. Aquí teniu un altre gràfic també sobre mobilitat i riquesa. Aquest mite número 3 que hem d'erradicar, que restringir el trànsit perjudica els pobres. Doncs mireu com es mouen els barris, transport públic, transport privat, al gràfic de barris de la dreta. Només hi ha un barri que es mou més en cotxe que en transport públic, cotxe o moto. I és Sarrià Sant Gervasi. Jo crec que és fàcil treure conclusions sobre mobilitat i riquesa. També si agafem els cotxes per habitant. Resulta que si Barcelona té 354 cotxes, turismes, per cada 1.000 habitants de mitjana, els barris en Carbassa, les Corts, Sarrià, Sant Gervasi, Eixample i una micona Sants Montjuïc estan per sobre la mitjana i la resta estan per sota. Per tant, quan parlem de mobilitat i riquesa, recordeu que millorar la qualitat de l'aire, millorar el transport públic, que es fa restringint el cotxe, redueix els efectes de la pobresa. I us ho diu un que s'ha criat al barri de Pubilla, cases d'Hospitalet. Mite número 4, on per cert alguns teníem cotxe però quasi ningú l'utilitzava diàriament. Mite número 4, no podem reduir el trànsit si no solucionem el problema de Rodalies i com Madrid ens roba, ei, no toquem el cotxe. I això és una cosa que ens ve molt del món nacionalista. I aquí hem de veure per què es diu això. Efectivament, si un agafa els desplaçaments, no? La distribució modal que veieu de la mobilitat interurbana, veu que ens envaeixen 1.200.000 cotxes i motos de connexió, d'entrada i sortida del terme municipal de Barcelona, i això és molt més gran que els 870.000 cotxes i motos de demanda interna de la ciutat. Però és el mateix una mobilitat interurbana que ens ve d'Hospitalet d'una que ens ve de Capellades? No és el mateix. Si som capaços de segregar aquesta mobilitat interurbana dels àmbits que tenen metro i tramvia i els que no, la cosa canvia. I resulta que el 70% dels cotxes i motos que passen pels carrers de Barcelona són de naturalesa local. I això és importantíssim perquè podem afrontar el problema amb més bicicletes, amb més autobusos interurbans i no hem de mirar tant a Madrid. Perquè si el 70% dels cotxes i motos que trepitgen Barcelona ens venen o de Nou Barris o d'Hospitalet o Santa Coloma, això es pot manegar des del punt de vista metropolità. Busos, tramvia, reforç de metro, etc. Vaig accelerant, així que jo crec que ja anem bé. Si baixéssim les tarifes o féssim gratuït el transport públic, es resoldria la contaminació, ja ho ha dit el Pau. No. El que sí que hem de fer és millorar les prestacions de transport públic, sobretot quan estem escanyant el cotxe i si pot ser en la mateixa operació. El tema de les tarifes tenen quatre problemes al nostre sistema tarifari. El primer, el salt d'una a dues zones duplica el preu i crea un efecte frontera gravíssim. Si els salts fossin progressius, ningú tindria la sensació de marginalitat que tenen alguns municipis que estan en la frontera 1-2. Per tant, canviar un municipi de zona no resoldrà l'efecte frontera. No assolim una tarifa plana en 40 viatges mensuals que és anar i tornar cada dia de la feina. Això no dona accés en el nostre sistema a una tarifa plana i ho hauria de fer. Per tant, no fidelitzem els usuaris, especialment aquells que canvien de número de zona, que aquests ja no els agafes ni amb T50. I no s'integren alguns abonaments socials. El tema de la contaminació es diu molt que s'ha d'arreglar electrificant la flota de vehicles particulars. Cotxe elèctric val uns 30.000 euros i pots tenir una subvenció de l'IDAE de 6.000 en el millor dels casos. Cap usuari del transport públic rep 6.000 euros de subvenció per la seva mobilitat. Per tant, això és inviable, això no és democratitzable. I necessitem un macroparc en raid al voltant de les rondes per arreglar el problema i ja està. Mireu, per omplir un tren de Rodalies amb cotxes, és a dir, fer un parc en raid on es buidin tots els usuaris del cotxe i omplin el tren, necessites un camp de futbol per omplir un tren. Imagineu un tren cada 10 minuts. Pues, al cap del dia, com que no. La rotació dels aparcaments de Park and Ride és d'un cotxe al dia, de mitjana. Per tant, no és la panacea. És a dir, resol un tipus de demandes de barris que no tindran mai un autobús, barris molt perifèrics, però no és el gruix de la mobilitat i no tenim espai suficient per fer-ho. El repte immediat, 2018-2020, hem de debatre sobre això.
però la zona de baixes emissions s'ha de tancar en l'accés de trànsit i és on tenim metro i tramvia en el conurbat. Per tant, podem actuar sense dependre tant de Madrid. Canvi número 1, fer més amb menys. Ja hem dit que hem dedicat els diners a les darreres dècades. Només dir-vos que en el món nacionalista es diu que el Ministeri de Foment ha fet només el 13% del pla de Rodalies. Que sabeu que el pla director d'infraestructures de l'ATM, de la Generalitat, el grau de compliment és del 35%. Per tant, no és que estiguem en una situació massa diferent. I després està el tema dels soterraments, que isolets valen més que totes les millores de capacitat del transport públic que us pugueu imaginar a l'àrea metropolitana. Amb 1.800 milions d'euros que tenim per soterrar, que no és millorar el servei, digue el servei, no parlo d'urbanisme, podríem tenir unes rodalies brutals, línies noves, duplicació de via no a Vic sinó a Toulouse, és a dir, amb aquests, però ens ho gastem en enterrar trens perquè no fem passos a diferent nivell, etc. Amb 150 milions d'euros, que fem? Un quilòmetre de metro, 50 quilòmetres de bus, 12 de tramvia, segons la capacitat, doncs canvien les prioritats. I aquest mapa m'encanta perquè parla del que hem fet, gastar 500 milions d'euros en tramvia per 85.000 passatgers al dia o 6.000 milions d'euros en la línia 9 per 70.000 viatgers al dia. Això és el que hem fet amb els darrers 20 anys. I què podem fer els propers 3 anys? Podem gastar 105 milionets d'euros per pujar 100.000 persones més en el tramvia o podem esperar que ens caiguin 1.500 milions d'euros per la línia 9 central d'aquí 15 anys per tenir una demanda guanyada elèctrica similar. Per tant, hem de veure on centrem les infraestructures. No al túnel d'Horta, per 28a vegada. Túnel del Turó de Montcada, reforma de l'estació de Sant Andreu Arenal i podem multiplicar per 2 el transport públic de Barcelona de connexió amb el Vallès. I no amb trenets de 80 metres com els que té Ferrocarrils de la Generalitat, sinó amb trenacos de 200 metres de llarg, que són els de Renfe, on caben 1.000 persones i no 500 o menys. Aquí us poso foto del canvi número 2 que anhelem. Recuperar els carrers pel transport públic. Minut. Fotos. Aquí teniu Badalona. Jo soc d'Extra Radi. Això és urbanisme. Això és mobilitat i és transport públic. Això és condicionar els usos. És modificar i arreglar un carrer, però aleshores generar un model que afavoreix abans agafar un transport públic freqüent que no pas anar a buscar un pàrquing, un cotxe. I això, quan abans dèiem que havia un divorci de mobilitat o d'urbanisme, deixeu-me dir que aquí hi ha hagut una excepció molt honorable, que és la dels tramvies de Barcelona. Badalona, Esplugues, l'Hospitalet... Hi ha una excepció on a Barcelona passarà això, on l'urbanisme estarà regit pel transport públic, encara que costa d'un túnel, que és la reforma de Glòries. Amb la nova xarxa tenim, jo crec, ara per acabar amb polèmica, crec que és el principal problema que tindrà Barcelona en comú, que surti bé el tema d'implantació de la nova xarxa. A mi no em preocupa el tramvia, no em preocupa tant les superilles si les modifiquem bé, però si en la nova xarxa de bus no aconseguim la filosofia inicial de tenir eixos a 5-8 minuts perquè ens hem anat dedicant a donar servituds de barri amb busos convencionals, no valdrà la pena fer tot això, perquè ni els busos van més ràpids ni són freqüents. Per tant, l'origen que va motivar aquest canvi de xarxa el podríem acabar desvirtuant. La superilla ens va bé per regular i reduir la transversalitat del cotxe, però no ha treballat bé els carrils bici resultants ni els eixos bus. I l'autobús ha d'anar al primer lloc i després la superilla, no al revés. L'ordre dels factors altera el producte i l'altera greument. Perquè si portem el model que s'ha fet al Poblenou a l'Eixample, resulta que hem de suprimir el carril bici de Diputació i el de Provença. Farem això i ho farem per portar-lo a la xarxa viària principal amb la resta de cotxes, on no cabrà carril bus, carril bici bidireccional, això ens ho hem de repensar. No la superilla, sinó la metodologia aplicada al Poblenou, que és diferent. I sobretot s'ha de fer un pla de carrils bus. Som l'única ciutat que no té projectes per millorar l'autobús. Projectes de bus, dic, eh? No que ens donen un carril bus pintat en un tros de carrer, sinó
un carril bus amb separador, agafar una línia que sigui potent i donar-li qualitat a la seva infraestructura com fa França, i en canvi el trànsit, tot i que creixem en carrils bus pintats, pintats no és el mateix que executats amb protecció, doncs anem perdent la velocitat comercial, veieu? Des del 2014-13 ja anem baixant en picat i passa el que diu el Pau, que perdem milions d'euros cada dia perquè no sabem fer anar els autobusos. Aquí teniu Lyon, que fa amb les línies de bus més importants. Projectes urbans que condicionen totalment la mobilitat i l'urbanisme. Per cert, farem un viatge a PTP, que esteu convidats a venir per conèixer aquestes experiències. Convidats pagant, òbviament. Diagonal a saco, eh? Tenim 45 autobusos per hora, és ingovernable, no es pot donar servei a un eix d'alta demanda, com és la Diagonal, acumulant busos. Això és tirar els diners públics. Els autobusos van a 6-8 km per hora i podrien anar per la resta de carrers molt més fluïts. Però els decidim acumular per donar gust a la senyora Marta Canut i a Convergència, suposo, i això ens afecta 75 autobusos per hora, que es ve, 75 autobusos de la xarxa es veuen obligats a anar en aquesta ratonera que és la Diagonal. Aquí teniu a la foto 8 autobusos, que són, si un fa una foto aèria de la Diagonal, en el tros Francesc Macià Passeig de Gràcia, més o menys ja uns 8 autobusos simultàniament, sempre. Això es podria cobrir amb 2 tramvies i multiplicaríem la capacitat i la velocitat per 2. Per tant, no només millorem Diagonal de capacitat, sinó que alliberem recursos per tots els barris. No parlem només dels 3,8 quilòmetres, parlem de xarxa, dels efectes més enllà d'aquesta connexió. Increment de capacitat de l'avinguda. Curiós, el tramvia incrementa mobilitat i reduint el trànsit. Aquesta és la gràcia del transport públic ben dissenyat. Menys trànsit, més mobilitat. Incrementa un 25% la capacitat de la Diagonal, traient carrils i traient circulacions per hora. Ara tenim un bus o 45 busos per hora i això ho aconseguim amb només 20 tramvies per hora, però grans. Per tant, no podem col·lapsar l'Eixample passant menys vegades que els autobusos i ocupant menys fracció de verd que els autobusos. És impossible que aquest tramvia col·lapsi res. Per tant, prou d'ignorància pública en la matèria. I Rodalies, us asseguro que amb unes parell d'opcions a Sant Andreu Arenal i a un salt de moltó que s'ha de fer a la zona de Montcada i bifurcació Aigües, la xarxa pot incrementar un 40% la seva capacitat. Això sí, ens faltaran trens, ens faltarà la inversió pròpiament, que és menor, estem parlant d'uns 50 milions d'euros per capgirar Rodalies de dalt a baix. 50 milions d'euros i material mòbil a part. Per tant, tenim i definir els busos interurbans. Tenim possibilitats d'afrontar el canvi que demanàvem, tenim capacitat en el transport públic, en petites opcions, no en inversions megalòmanes, i sobretot hi ha un canvi molt gran i molt important, i és que us feu socis i sòcies de la PTP per ajudar-nos a evangelitzar aquesta ciutat. Tema bici, com s'integra dintre de tot aquest, diguem, pla d'usos? Jo, de fet, abans comentava una idea així una mica boja, dient com que no pot ser que la zona verda sigui gratuïta encara que no tinguis multes, no? com és ara, com que crec recordar, no? Això ho hem plat a Convergència i no ho hem canviat. Potser podríem dir, bueno, que pagui tothom, però li donem el carret al vicinal que no tingui, no sé, o li regalem una bici, que vol és més barat. No, molt ràpida, ja que no entrem en debat i jo crec que ha sigut totes dues exposicions molt enriquidores. Una pregunta molt tècnica, perquè em sembla que és bàsic, és una xifra que anem sentint, que és aquest 70% de gent que està anant 20 metro, d'acord? Vull saber d'on traiem la dada. La font d'aquesta, si no és ara, quan sigui... De l'AMF. De l'AMF, directament? A més, enquesta de mobilitat en dia feiner. Enquesta metropolitana. Sí? M'he posat molt sèrio amb això de les preguntes, veig, potser massa. Has quadrat, eh? És que m'estan quadrant a mi perquè tinc que tots tenim una vida i moltes coses. Moltes gràcies. Passem al segon bloc a càrrec de... Espera, el tema del bici, aviam. Ah, sí, perdó.
Una bicicleta comprada a l'engròs val 100 euros. Podem regalar una a cada ciutadà i són pues, no sé quants milions d'euros. El problema de Barcelona no és de bicicletes. Hi ha més d'una bicicleta per llar a Barcelona. Hi ha 1,15 bicicletes. De fet, hi ha el doble de bicicletes que no pas de motos i més que de cotxes també. Com integrem el bicing amb el transport públic? Pues, de fet, el bicing ell mateix es defineix com un sistema de transport públic. De fet, el bicing és un sistema de transport públic. No motoritzat, però és públic. I per tant, el que hem de fer, mica a mica, és anar confluint. El problema és que el cost d'una carrera en bicicleta és molt més econòmic que no pas en transport públic, que val més o menys 1,5 euros, i per tant hi ha un gap econòmic que això d'aquí caldrà estudiar. I com que les finances no estan per fer experiments, sinó que estan per finançar el futur, és un tema que ens ho hem de pensar molt bé. Però jo crec que la pregunta teva donaria per un sol seminari.